Us situe, per començar. A l'institut ens hem demanat un treball sobre Jaume I i el 9 d'octubre. Així és, un grup de companys, després de buscar informació sobre el tema, hem quedat una vesprada per fer una posada en comú i organitzar-nos. Ens trobem justament en aquest moment. Buf! Hem aconseguit tanta informació que, la veritat, no sé per on començar. Haurem de triar perquè, si no, acabarem avorrint tothom amb el treballet. Ja ho vaig dir, ja. Aquell Jaume I ha resultat ser tot un descobriment. I tant, heu llegit la seva vida? Si sembla de pel·lícula. Per començar, als 5 anys es quedà orfe de pare i mare, i aquests dos van morir el mateix any amb pocs mesos de diferència. I ell es convertí, aleshores, en rei d'Aragó. Als 5 anys? Ja, però ell no prenia decisions, sinó que van ser els seus oncles, Sancho I de Rosselló i Ferran d'Aragó, qui es van fer càrrec de la regència fins que Jaume tinguera edat suficient per regnar. Sí, als 17 anys. Imagineu-se, la nostra edat, i com tot el món sap, és l'edat ideal perquè ja som suficientment madurs i responsables. A què sí? Doncs, si això us sembla estrany, imagineu-vos casats als 13, perquè eixa era l'edat que Jaume tenia quan va contraure matrimoni amb la seva primera esposa, Elionor de Castella, 17 anys major que ell. Mireu, és aquesta de la foto. Sí, però aquest matrimoni va ser finalment anul·lat pel papa per raons de consanguinitat i més tard Jaume es tornà a casar amb Violant d'Hongria. No, si ja ho deia jo, una vida de pel·lícula. I això només pel que fa a l'àmbit privat del rei, perquè si ens centrem en el vessant públic, pareu atenció, va ser rei d'Aragó, comte de Barcelona, senyor de Montpellier, rei de Mallorca i rei de València. Quasi res, com de poderós seria. Moria a Alzira i va demanar ser soterrat al monestir cistercenc de Santa Maria de Poblet, a Tarragona. Mireu, així tinc l'almanatge del seu sepulcre. A veure si tot això que estem contant no són més que llegendes urbanes... No, Jaume I ens ha deixat tot això explicat al llibre dels Fets. Recordeu, l'hem estudiada. És la primera de les 4 grans cròniques medievals catalanes, que es pot considerar una mena d'autobiografia. Exacte. Sabeu que la còpia més antiga conservada d'aquest llibre és del segle XIV, més concretament de 1343. Així tinc algunes imatges per si us interessa. Tot això està molt bé, però centrem-nos en el 9 d'octubre, que és el que ens afecta més de prop. A veure, posem en funcionament la memòria i la imaginació, val? I situem-nos al període històric de la Reconquesta. Estem en ell? Doncs bé, al llibre dels Fets, Jaume I narra amb tot tipus de detalls com es produí la conquesta del regne taifa de València, que, recordeu, estava en mans dels musulmans. Se sap que la campanya militar va ser molt llarga, encara que es va fer per etapes clars, començant 1229 i durà uns 17 anys. Altra vegada el 17, torna a aparèixer el numeret. Sí, però Jaume I no va intervenir directament en ella fins el 1233 i, 5 anys més tard, el 28 de setembre de 1238, signà amb el rei musulmà de València la rendició de la ciutat. Exacte, i una vegada signada aquesta, el 9 d'octubre d'aquell any es produí l'entrada triomfal a València del rei amb les seues tropes, esdeveniment que començà a ser commemorat anys després com a data de fundació del regne de València. A més, heu de saber que el 9 d'octubre coincideix amb la diada de Sant Denis, el patró dels forners i pastissers, i, conta la llegenda, ara sí, que quan el rei Jaume entrà a València, els habitants de la ciutat oferiren a la Violant d'Hongria, en senyal d'estima, fruites i verdures de l'horta, embolicades en un mocador agafat per les 4 puntes. Jo he trobat una altra llegenda, que diu també que 3 joves a punt de casar-se li oferiren a la reina una safata de mazapans i que el rei, agraït pel detall, els va regalar unes monedes d'or amb què van poder fer-se l'or. Ja en temps de Felip V, les festes commemoratives del 9 d'octubre s'aboliren, però els gremis dels mestres sucrers
va tindre la feliç idea d'elaborar unes plantes dolces de massapà que imitaven els coets prohibits, típics de la festa, piulets i tronadors, i les fruites i verdures. I les venien embolicades en un mocador. Així que, de la unió de totes aquestes històries, va néixer la mocadorada, que és coneguda també com la festa dels enamorats valencians. Així que el 9 d'octubre és també el dia dels enamorats? No tenia ni idea, pren nota. Que romàntic! Però la commemoració no es queda només en això. Des de 1989, aquest dia es lliuren a la Llotja de València els Premis Rei Jaume I, amb el qual es vol reconèixer la tasca investigadora portada a terme a Espanya. Els premis estan dotats de 100.000 euros, un diploma i una moneda d'or, com aquesta, la qual cosa no està fet malament. No, i tampoc tota la informació que hem aconseguit nosaltres, Pensa que tenim més que suficient per fer un treball prou interessant. Jo també ho crec, i si l'acompanyem d'una bibliografia seriosa i unes imatges de domini públic, ens quedarà genial. Aleshores, ho preparem tot a casa i quedem un altre dia per acabar d'ingestir el treball. Val? Perfecte! I ara, a tastar els massapans de la mocadorada. Ens ho hem guanyat.